Saps que ets un professional de la veu? Si la teva veu és una eina imprescindible per desenvolupar la teva feina, tu també ets un professional de la veu. Sabeu com tenir-ne cura? Us ho expliquem. La veu es genera als nostres plecs vocals. Aquests s'obren i es tanquen moltíssimes vegades per segon quan l'aire que exhalem hi passa a través. Si aquest tancament es fa amb molta força, si hi ha molta tensió que no permet la vibració dels plecs o si hi ha altres estructures implicades, tindrem una disfonia, és a dir, una alteració de la veu. Com ho podem prevenir? 1. Bona hidratació. Mantenir el cos i les mucoses ben hidratades per afavorir aquesta correcta vibració. 2. Eliminar el consum de substàncies tòxiques que poden ser irritants per les nostres mucoses, com poden ser l'alcohol o el tabac. 3. No posar la teva veu de 0 a 100. Abans de començar la teva activitat laboral, prova a fer algun exercici com aquest que t'ensenyo. Per exemple, a la dutxa. Sempre sense tensió i sense esforç. 4. Bon descans del cos i de la veu. No parlar per sobre del soroll ambiental i no fer-ne un abús vocal. Si la disfonia persisteix més de 3 setmanes, no ho deixis passar. Recorda, la salut vocal també és salut.